Sempre es diu que el director d'una òpera prima hi posa bona part de les seves vivències. Marçal Forés, Animals, parla dels traumes de l'adolescència de manera realista i també amb un toc de fantasia, materialitzat per un os de peluix més xerraire que el gat de Botero, però molt més petit. Marçal Forés ha entrat en el món del cinema de la mà d'un adolescent perdut, trist i aïllat, incapaç d'integrar-se en un entorn que no reconeix com a seu. Només troba la pau en un company de la infantesa, un company que en realitat viu a dintre seu. Bueno, potser l'os per mi no és tant un reflex de les pors, sinó en veritat de la el que es diria en anglès el wisdom, no? La seguretat, que les coses són així i les has d'assumir tal com són. És com si fos l'ànima del Pol, que és honesta amb si mateixa, que és una cosa que el Pol no vol, o no s'atreveix a admetre o a assumir, no? Fa uns quants mesos arribava a la cartellera una altra pel·lícula que també tenia en el repartiment un os de peluix. Estava mandant un tuit, John! Però Animals transita per un univers totalment diferent. No l'he vist a la pel·lícula, amb el que tampoc no sé si encerto molt el tiro, però pel que tinc entès, pel tràiler que he vist, pel que m'han explicat, el to és molt més, sobretot nociu pel que és l'os. Entenc que és un os que veu alcohol, que estira pets, que és un gamberro, no? Que és com l'antítesi una mica de l'esperit del nostre prota, que és el Dirhoff, ¿no? He conocido a una chica genial. Es casera, ¿sabes qué me gustaría hacerle? Algo que yo llamo oso guarroso. I també el bo d'aquesta pel·lícula és que no sigui digital. El fet de tenir allà un ninotet que es mou amb els seus defectes, amb les seves coses, però tenir-lo allà que si vols l'agafes i l'abraces. I 5 persones darrere allà, titellaires, fent-ho fantàsticament. La història es mou entre la realitat i la ficció, i encara que a estona sembli un conte, està farcida de tristesa i desesperança. Deixa! La intenció d'inventar-nos el món, sí, això sí que no volia anclar la pel·lícula en lloc. Suposo perquè, com que la pel·lícula parla molt de la imaginació, tampoc no volia portar-la a un terreny excessivament realista, no? Per què portes aquesta ridícula disfressa de conill? Per què portes aquesta ridícula disfressa d'home? La referència directa quan parlem d'animals és Donnie Darko, un adolescent torturat que es mou també entre la realitat i la ficció. I encara més, hi ha escenes d'animals que ens remeten directament al cine de Gus Van Sant. En el cas de Gus Van Sant és més que un homenatge, gairebé diria que és una espècie com d'afinitat amb la sensibilitat que té aquest home, no? Amb el carinyo que tracta els personatges i en què s'apropa a l'etapa adolescent és una cosa que a mi també m'interessa molt i de sa que ja és alguna cosa que compartim. Però jo crec que és una pel·lícula que recrea un món molt particular, no? En aquest cas jo crec que és el punt de vista del director, no? Que de fet això va ser jo crec el gran repte, no? Que ens sapigués transmetre el que ell volia explicar i com, sobretot el com volia explicar-ho, no?